Bé, doncs, bon dia a tothom. Des del nostre grup us hem convocat aquí aquest matí per mostrar la nostra postura de respecte del pacte anunciat entre el PSC, Junts i Gent del Poble. Hi ha pactes que són comprensibles i altres que ningú entén. I aquest és d'aquests segons. És un pacte que només s'entén des de la frustració d'uns partits que no volen acceptar els resultats electorals, perquè les urnes no els hi han donat allò que volien. Després de 2 anys al capdavant de l'Ajuntament, el passat 28 de maig vàrem guanyar clarament les eleccions a Roses, en el global del municipi i en 9 dels 11 districtes electorals. Un resultat que llença un primer missatge de la ciutadania de Roses sobre qui vol que lideri el govern municipal en aquest mandat. Unes eleccions que, a més, varen estar marcades també a Roses i arreu del país per una elevada abstenció, especialment de l'electorat sobiranista, que va llançar un segon missatge cap als partits que formem part d'aquest espai polític. Que les discrepàncies i les picabaralles ens porten pel camí del pedregar i que hem de fer un exercici d'autocrítica en aquest sentit i corregir actituds i dinàmiques pernicioses del passat. Entenent aquests dos missatges, hem ofert des del primer dia a Junts i a Gent del Poble reeditar el govern que durant els últims 4 anys ha comandat l'Ajuntament. Un govern que, tot i les dificultats, ha aconseguit que en aquests 4 anys el poble hagi avançat més cap a un municipi més just, ordenat i amable per tots i totes. Oferint-nos aquestes condicions, modificacions i canvis que fessin falta. Oberts a parlar absolutament de tot, sense condicionants. Parlar de programa, parlar d'estructura de govern i parlar també de repartiment de responsabilitats. Fins i tot i ser els guanyadors de les eleccions i tenir una distància de gairebé 600 vots respecte a Junts, vàrem oferir-los també cedir-los l'últim any d'alcaldia. Un oferiment que, per cert, va ser rebutjat per la seva candidata, al·legant que no se sentia legitimada per ser alcaldessa. En lloc d'això, però, s'ha optat per un pacte entre els principals perdedors de la nit electoral. El PSC, que no va poder guanyar-nos les eleccions malgrat hi aspiraven, i Junts, que ha obtingut el pitjor resultat de la seva història, superant el rècord que fins ara ostentaven de l'any 1983. Tot això amb la complicitat de Gent del Poble, que si bé reconeixem que sí que es va obrir a reeditar un govern sobiranista, és igualment cert que sense la seva col·laboració, l'acord per donar l'alcaldia al PSC no seria possible. L'argumentació d'aquest pacte per part de Junts és senzilla, però ens ha deixat perplexos. Ens culpa a nosaltres del seu mal resultat electoral. Insisteix a dir que la feina de l'alcalde i dels regidors, sumada a una bona tasca de comunicació i pedagogia per la que ens hem caracteritzat, ens ha fet guanyar el suport de molts ciutadans i que això és un greuge inacceptable cap a ells. Aquest argument obvia que fer bé les coses i saber-les explicar és la funció bàsica de qualsevol grup polític i que és absurd recriminar-nos que ho fem. És en un exercici d'autocrítica sobre les decisions que han pres que han de cercar l'origen dels seus mals resultats, no en els altres. Però malgrat no compartir aquest argument, malgrat no compartir aquest relat, els hem dit que estem oberts a parlar-ne, a acordar, a reconduir i a canviar tots aquells aspectes que siguin necessaris. És parlant com la gent s'entén i sempre hi ha solucions per a tots els problemes que es puguin generar. La resposta, però, no ha estat seure i parlar, sinó fer que aquesta qüestió condicioni ni més ni menys que el govern municipal, encara que això vulgui dir adulterar la voluntat de la ciutadania i perpetrar un pacte que ni és bo per Roses ni és el que la gent vol. Per això avui volem fer una crida per evitar-ho, perquè fins al dia 17 encara hi som a temps. Fem una crida als dirigents de Junts per seure i parlar. Fem una crida a tota la bona gent de la seva militància, que malgrat les diferències legítimes que tenen amb nosaltres, fins i tot malgrat la crítica, també legítima, que fan respecte a la nostra actuació, sabem
que és molta la bona gent de Junts que ha treballat intensament i que està treballant encara ara perquè prevalgui la raó i evitem que això acabi regalant l'alcaldia al PSC. Fem una crida també a les bases de Gent del Poble, que amb el seu vot decisiu també tenen a les seves mans impedir la seva materialització i per impedir que després d'una llarga campanya centrada, entre d'altres coses, en una clara oposició a la instal·lació del macroparc eòlic a la Badia de Roses, sigui justament el partit que n'és el seu principal impulsor que acabi obtenint l'alcaldia de la nostra ciutat. Queden encara 11 dies per continuar treballant. No tirem la tovallola. Nosaltres seguim disposats a deixar de banda retrets i desavinences, que per altra banda ben poc interessen a la ciutadania, i centrar-nos a intentar vestir de nou una majoria forta, sobiranista i de progrés. Per nosaltres, els puc assegurar, no serà.